No és el mateix veure una cosa des de fora que des de dins. No és el mateix veure-ho que viure-ho. El 28 de novembre de 1995 es va inaugurar el Museu d'Art Contemporani de Barcelona, juntament amb la plaça dels Àngels, situada al seu davant. A causa de l'arquitectura que combina diversos elements idonis per a la pràctica de l'skateboard i degut a les primeres marques de skate que van dur els seus skaters a gravar els vídeos allà, van provocar el boom de Macba. Yo he visto Macba en vídeos de skate. Hay vídeos de skate, muchos vídeos, mucha gente viene aquí para hacer vídeos y patinar también porque es un sitio muy bueno para patinar. Hay muchos sitios, hay box, hay escaleras, hay rampas, y está guay. No solo aquí en el Macba, a frente del museo, pero atrás también. Pero venir aquí más para sentir el skate, que Barcelona respira skate, ¿sabes? Es muy fuerte el skate aquí en Macba y tienes toda la gente de todo el país. A mí me gusta, está mezclado con skate de todo el mundo. Elke persoon heeft wel een passie, maar wij skaters nemen de passie heel serieus. ¿Para qué tanto esfuerzo para las cosas tan pequeñas? In Macba, this is a skate spot. There's many different people all over the world to skate in different styles, because it's just a great skate spot for everybody to come and meet together. Los skaters somos de distintos países y de distintas culturas. El skate es simplemente la pasión que compartimos, pero luego cada uno tiene su propio estilo. How can a piece of wood make so many people happy? L'edat no importa. El sexe tampoc. The most important is living on a skateboard. Lo que realmente importa el respeto, la libertad, la autosuperación, la oportunidad de hacer una cosa que realmente te gusta. No es el patín, también las tardes de tranquilidad con los amigos que hace por el camino. It's nice to just see two different skaters skating together. Even though they're not from the same country, they can still connect through skateboarding. It's universal. El fet de ser skater m'ha permès treballar des de dins de l'skateboard i veure el bon rotllo que hi ha a Macba i conèixer meravellosa gent, com ara l'Aaron Ulrich, que surt la fotografia fent un laser flip a les escales de la plaça. L'Aaron Ulrich és un skater de 15 anys que ha vingut a Barcelona de vacances amb uns amics per a patinar. Viu a Lucerne, Suïssa. Va venir amb els seus amics per a divertir-se fent el que més els agrada i per conèixer gent nova i poder veure els professionals que venen a patinar sovint a aquesta plaça. Tots els skaters coneixen la plaça a la perfecció i aprofiten per gravar els seus vídeos, com és el cas de l'americà Steven. El veiem realitzant un backside nose blunt, mentre un amic brasileny el grava. Macba, c'est vraiment un des endroits dans Barcelone où on est sûr qu'il y aura des skateurs, même on peut venir le matin, il y aura toujours des Espagnols qui skatent ici tous les jours. Donc ça fait partie des endroits, il y a aussi Parallèle où il y a pas mal de spots où je suis allé où à n'importe quelle heure on est sûr de trouver des skateurs et c'est vraiment bien. Patinant amb en Fabian i disparant fotos, em va presentar els seus amics. També Francesc. La policía, vámonos! Just mentre gravàvem uns vídeos, va arribar la principal por dels patinadors al carrer, la policia. Il paraît qu'à Barcelone, c'est interdit sur tous les spots apparemment. Moi je croyais que c'était juste certains spots et avec des amendes qui peuvent être super chères. Moi j'ai jamais eu de problème, mais du coup c'est vrai que quand on skate et qu'il y a la police qui passe, ça peut inquiéter. No es la primera vez que viene la policía, es que la policía viene aquí para molestar a nosotros que solo queremos patinar. Sí, claro, patinamos en un solo público, pero es que skate venga de street y solo vengo aquí para patinar, para ser feliz, para quedar tranquilo con mis amigos, disfrutar del sol. Pero la policía tiene que mirar otras cosas que hay alrededor de Macba. Hay personas haciendo cosas muy mal, pero
no sé qué pasa con las cosas, pero no hace multas, no venga, no hace multas, pero hay días que hay mucha gente patinando y la policía venga, molesta, corre con los skates y así está. Y así vivimos aquí, tranquilo. Cuando llega la policía, nosotros no patinamos, esperamos salir la policía y cuando sale la policía volvemos a patinar, a quedar feliz y así está. Y así es como skate. Skate es una libertad, ¿sabes? Como libre. Parlant amb en Paul, comentàvem que la gran afluència de patinadors i el seu caràcter reivindicatiu és el que permet que es segueixi patinant a Macba, ja que està prohibit. Però tota la gent que dia rere dia patinen són els qui, al marge de la llei, fan que la tradició de tants anys patinant a Macba no es perdi. Each phase hides some experience, past and history, but in the square are all brothers. We encourage, we help, share and above all, enjoy what we like. La pitjor part de l'afició són les lesions, ja que l'estàs posat a tant al risc que al final tots n'acabem patint alguna o altra. El pitjor de les lesions no és físic, és psicològic, ja que la por et bloqueja i és difícil perdre. En Quim viu a la vora de Barcelona i ja ha superat la seva última lesió. El veiem realitzant un kickflip a les grades de Macba. És un emblemàtic spot que els skaters anomenen The Big Three. És el desnivell més difícil que ofereix la plaça als skaters. De tots els dies que he estat a Macba buscant noves persones a qui conèixer i poder fer fotografies, sempre hi he trobat en Felipe. A ell el vaig conèixer el primer dia que vaig anar a fer el reportatge a Macba i m'ha ajudat molt. És un skater regular i en la imatge està fent un Hulk of Hell. A part de ser patinador, té una petita marca a Brasil, de skate, motiu pel qual les meves fotografies li serveixen per a promocionar la marca. Ara està vivint a Barcelona temporalment, treballant en una associació canàbica i intenta viure el dia a dia sobre el patí. En Felipe me'l va presentar Stanley Rodríguez, un skater professional que havia vingut des de Brasil a passar les seves vacances de skate. És un skater regular que a la imatge està realitzant un 360 kickflip, mentre gravava una ronda increïble. També vaig conèixer el seu càmera, també brasiler i era molt simpàtic, però no ens vam acabar d'entendre, degut al llenguatge. Des que la plaça dels Àngels va ser creada, Macba s'ha convertit en un punt de trobada obligatori de visitar i gaudir per a tots els amants d'aquest esport. La plaça rebosa de riquesa i pluralitat cultural, amb l'únic objectiu de gaudir d'alguna cosa més que un joc o un esport, un estil de vida. Els skaters que patinen a Macba són els guardians d'esports tan mítics com aquests, invisibles com fantasmes, depenent de quins ulls els mirin.